Ara anem a parlar del mode 2. Fins ara hem vist les primeres eines del món que els arqueòlegs i les arqueòlogues anomenem Olduvaià o Paleolític inferior arcaic. Olduvaià es diu perquè es va determinar en Olduvai. Olduvai Gorge és un dels llocs més coneguts del món a nivell de paleoantropologia humana, tant per restes de fòssils humans com per restes d'eines, i després arribarà l'Achelià o mode 2, també conegut, que ocuparà el Paleolític inferior. L'eina més característica i més coneguda i que dona nom al període és el bifàs. El bifàs és una eina, com podeu veure, treballada per les dues cares, d'acord? Que per molt que tingui forma de punta de llança, en realitat és un ganivet. És un ganivet que està pensat per a poder-lo agafar amb la mà, fer molta força i amb una quantitat de tall longitudinal bastant gran comparada a les ascles de les que parlàvem abans. Per a la fabricació del bifàs s'utilitzaran noves eines, com per exemple martells de banya de cérvol. Aquí tinc una banya de cérvol de calibre considerable, d'acord? I el que feien era tallar, trencar la part de sota per aconseguir martells. També utilitzaven les puntes per a escarbar el terra, per a moltes altres coses. Les banyes de cérvol i en general d'altres animals eren molt preuades. Aquí tinc també, de totes maneres serien molt abundants en la prehistòria. Aquí tinc també una banya de daina o gamo en castellà, que com podeu veure és apalmada, és molt diferent. I també tinc aquí una de ren. D'acord? Com podeu veure hi ha molta diferència entre les banyes. Totes elles són bones per a determinades activitats relacionades amb la talla lítica. Per a la fabricació d'un bifàs podem utilitzar un ascla d'un gran bloc de sílex extret amb un martell de gran calibre, o bé podem utilitzar un nòdul. El nòdul és la forma en la que se forma el sílex, que té aquestes formes arronyonades, de fet l'anomenem normalment ronyons. Molt bé. Té bastantes fissures, però jo crec que d'aquí el podré treure. A poc a poc, com veieu, només amb martell de pedra de moment, vaig extraient grans ascles per diferents punts. I a poc anem treballant el bloc. Així. Sobre la utilització, la funcionalitat del bifàs s'ha parlat molt. De fet, hi ha una discussió que encara no està resolta i hi ha un apel·latiu que s'ha utilitzat molt per a denominar el bifàs, que és la navalla suïssa de la prehistòria, donant per sentat que el bifàs val per tot. Continuem. Una de les qüestions és controlar
el treball que estàs fent per les dues cares, ja que un dels nostres objectius és que la peça sigui bifacial i per això hem de mantenir un equilibri entre el treball per una cara i el treball per l'altra. I en moments puntuals puc utilitzar la banya de cérvol, martell, que té com a característica l'extracció d'ascles normalment molt més fines que no les extretes per un martell dur, per un martell de pedra. Aquí. Veieu que de tant en tant grato, com ara mateix. Això ho faig per eliminar les parts més fràgils i quedar-me només amb la part dura, la part resistent. Molt bé, doncs ara anem a encarregar-nos de l'altra cara per aconseguir aquest equilibri. I aquí vaig a utilitzar sobretot el martell tou o de banya. Així. Bé, com vos deia, sobre l'ús que se li donava hi ha molta discussió, però la majoria de bifassos està documentat el seu ús en carnisseria, és a dir, en esquarterament normalment de grans animals. Molt bé, i intento extreure grans extraccions que netegen la part superior, així a poc. Ja veieu que va agafant aspecte. Un altre aspecte molt important i molt discutit sobre els bifassos és com s'utilitzaven i si s'esmolaven. Hi ha una escola dins de l'arqueologia que defèn que aquests bifassos eren a la seva vegada eines per a poder esquarterar, polifuncionals, perquè al tindre l'àpex o la punta podien punxar la pell, foradar per a accedir a la carn, després podien tallar, podien desarticular, inclús de vegades podien pegar algun cop una mica fort. I un aspecte molt controvertit és si funcionaven com a nuclis, és a dir, este bifàs sabem que alguns d'ells eren transportats. I què se'ls emportaven? És a dir, per primera vegada ja apareix una eina que conceptualment està pensada per a què duri. Però moltes vegades trobem que els bifassos estan fabricats i abandonats en el mateix espai. Hi ha moltes preguntes al respecte, no està la cosa clara, però pareix que trobem una mica de tot. Alguns casos de bifassos historiats, és a dir, que tenen una llarga vida d'aprofitament, que són molt escassos aquestes evidències, i en la majoria dels casos trobem eines bifacials fabricades i abandonades en el lloc on han estat fabricades. Ja està. Ja està. Doncs ja tenim un bifàs. Una eina polivalent, però polivalent en les accions de carnisseria.
Bé, aquí tenim la maleta del mode 2 o achelià. Recordem que l'achelià està caracteritzat per la presència de grans peces bifacials tallades per les dues cares. A més, també trobarem altres tipus de peces més petites, evidentment, però la peça estrella de l'achelià és el bifàs. Bueno, aquí tinc diferents tipus de bifàs. Ne tinc alguns, estos d'aquí dalt, que representen els primers estadis, quan el que trobem encara no podem anomenar-lo exactament bifàs, sinó que s'utilitza la paraula pic per anomenar aquestes peces que, tot i que estan tallades per les dues cares, no són fines i no sembla clar, en molts casos, que puguen ser veritables ganivets, i només bé, en alguns casos semblen que són per a eines molt més fortes. Per exemple, en l'esquarterament, moltes vegades és necessari la utilització d'impactes de força amb una punta. I per tant, per exemple, va perforar la pell d'un gran elefant. Bueno, són eines molt tosques, tenen un aspecte molt bèstia i se troben en molts tipus de roca diferent. Aquí tinc un altre pic fet en una mena de quarsita i aquí tinc un altre en quars que ja representaria un moment més avançat d'aquest procés de coneixement de la tècnica de talla bifacial. D'acord? En realitat, vull recordar que els bifassos, pel que sabem fins ara, estan utilitzats principalment en operacions d'esquarterament de grans animals. D'acord? Per tant, tenim un tipus de quarsita, quarsita, aquesta ve de Burgos, aquestes venen de Burgos, de la Sierra de Tapuerca, i aquí tenim corneana, un material que és el que apareix tallat en el jaciment del barranc de la Boella, en la Canonja, en Tarragona. Allí trobem grans formats d'aquest tipus de roca, fabricats a base de percussions molt violentes. No té res de fàcil fabricar aquest tipus d'eina, i en aquell cas, en la Boella, s'han trobat associades a escenes d'esquarteraments de mamutus meridionalis, és a dir, un elefant de fa 900.000 anys aproximadament. Bueno, trobem diferents tipus de bifàs. El bifàs, moltes vegades trobem una part de sota que està sense tallar i que permet adaptar-se perfectament a la mà. Aquí tinc alguns bifassos dels millors que tinc fabricats. Un dels meus preferits és aquest, que és un bifàs fabricat en quarsita, un material relativament difícil de treballar. Aquesta peça és bastant fina, és un bifàs ja dels últims moments, de fa 350.000 anys en alguns casos. Són peces molt finament tallades i, com podem veure, bastant simètrica. Ja coneixen molt bé la tècnica i saben com fer-ho molt bé. Bueno, i després tenim, acompanyant els bifàs, també trobem fenedors, hendedores en castellà. Els fenedors són peces que estan treballades també per les dues cares, però com podeu veure deixen un tall en la part distal, en la part superior, aparentment va utilitzar-se en accions de carnisseria també per a tallar. Aquí tinc un altre d'un format superior en sílex, l'anterior era de quarsita. I aquí tinc un exemple d'algunes extraccions que cal fer per a la fabricació d'un fenedor. Aquí tinc un remuntatge de dues peces en el qual es pot veure com jo tenia ja el còdol treballat i he fet una extracció molt violenta, molt agressiva, en un martell molt gros, per extreure una ascla molt grossa i poder deixar aquest tall distal, rectilini, en la part superior, i ja tinc el fenedor fet. A més, en algunes zones del món van variant els tipus de roca i en algunes zones del món inclús trobem bifassos fabricats en obsidiana. Aquí tinc un.
Per exemple, en la zona del Caucas, en Armènia, Geòrgia, tot aquell territori que és molt ric en obsidiana, ja trobem eines molt antigues fabricades en esta roca.